Aquell dia, el món va contenir la respiració. No perquè veiés una guerra, ni una revolta violenta, sinó perquè va presenciar quelcom molt més perillós per a qualsevol imperi. Un poble decidint que ja no tenia por. A l'estat espanyol li agrada parlar de democràcia, però quan les urnes van aparèixer va enviar porres, no contra soldats, no contra rebels, sinó contra àvies, avis, mestres i nois i noies que encara feien cara de diumenge. Quina valentia, oi? Colpejar pagesos armats amb paperetes, disparar pilotes contra gent que només volia posar una creu en una casella. L'Estat va creure que aquell dia imposava ordre, però només va demostrar pànic, perquè la gent no va marxar, no es va agenollar, no va callar. Vam resistir i vam votar. Alguns diuen que no va servir per res, que l'1 d'octubre va fracassar. Pobres il·lusos. L'1 d'octubre no era el final, era l'assaig general. Des d'aleshores, Catalunya ja no demana permís, ja no suplica reconeixement. Ja sap què és capaç de fer, i això és el que més temen els poderosos. La pregunta no és si hi haurà un altre 1 d'octubre, és si el món estarà preparat quan arribi, perquè aquesta vegada no hi haurà flors contra porres, hi haurà una organització contra l'arrogància, existirà la memòria contra la mentida. I, evidentment, hi haurà un sol crit que ressonarà com campana fúnebre per a qualsevol tirania. Aquesta vegada no fugiran.